països emissors de turistes estan traient bé l'economia, però també perquè hi ha hagut un gran esforç de tots els sectors, de totes les institucions, per millorar i per donar respostes en els problemes conjunturals i en els problemes estructurals, facilitant a través de lleis la millora dels establiments turístics, llevant burocràcies i sobretot fent moltes inversions com mai s'havien fet a la comunitat autònoma en matèria turística. Creemos que la candidatura y el gran impulso al mundo deportivo que representa supondrá un valor añadido para nuestra industria turística en el camino que hemos iniciado para diversificar nuestro producto turístico. Nos permitirá poner en valor y modernizar las infraestructuras con las que ya contamos, tanto las deportivas como las que se refieren a la materia turística. Ha mostrat el seu interès en el govern de les Illes Balears precisament per la experiència no només punter en turisme, que és indubtable, sinó també en tecnologies aplicades en el turisme. Fa pocs mesos amb el president precisament vàrem visitar i es va iniciar les obres d'un centre a Panamà, un centre en aquest cas de Microsoft. Recordar que Microsoft té en el Parc Virt l'únic centre mundial de tecnologia aplicada en el turisme, innovació i turisme.